Camins que n'hi ha al Parc Ribalta, durant el temps de la República li donen noms a músics, artistes, o sigui, d'aquesta manera donen dignitat, donen força a determinades persones que fan creativitat, que donen cultura. És un castell, no és una corona, és la diferència. Però la festa que pren força al segle XIX van ser les festes de juliol. D'acord? I se celebren justament aquests dies, el 7, el 8 i el 9 de juliol, al llarg de tot el segle XIX i també en la Segona República. El segle XIX va ser el primer alcalde republicà. Esa xicoteta etapa que se diu Primera República, però això se veu molt bé. Els efectes de guerra són això, és per recordar el que significa. Us recordeu la història que us explicava del Castelló liberal, que eren els liberals que anaven darrere lluitant contra els carlins? Doncs ja el tenim. Els liberals seran representats, dibuixats pel gos, i els carlins, els roïns, els que se tenen que fugir, és el llop. Totes les ciutats que han rebut bombardejos tenen efectes. Edificis que s'han caigut, edificis reparats, igual que aquest edifici va caure a la guerra i després el van reparar. O efectes, en aquest cas, de la metralla. Font que ara se manté. I per tant, és el que deia al començament de l'itinerari, la importància que té la cultura, la importància que té en aquest cas un escultor. En aquest moment, així a Castelló, hi ha morts, assassinats, afusellaments. Són anys molt durs. Aquí, en canvi, l'Església no dirà absolutament res. L'Església, juntament al règim franquista, callarà. Una altra repressió és la repressió de la llengua. La llengua valenciana també va ser, com ja podeu imaginar, fora. Només hi havia una llengua, la llengua de l'Imperio. En aquest cas un altre escut, però aquest escut no és de la ciutat. Aquest és escut que s'ha mantingut també, l'edifici també és de temps republicà, però és de l'estat espanyol. És que hi ha divorci. Se comença a veure l'avortament. La Constitució republicana té un títol també molt important que diu no a la guerra. Fica pintat en pintura Mercado. Això està contrastat en les actes que apareix conforme l'església se va utilitzar com a mercat. En aquell moment, des de Guerra Civil, se va aprofitar com a comissaria, però anteriorment era la caserna de la Guàrdia d'Assalt. La unió que era, en aquest cas, era el sindicat, i a partir del sindicat, la cooperativa de cases barates. Quan tenim edificis molt destacats, en història, amb molta dignitat, i en canvi no s'han utilitzat. El tema del patrimoni, intentar respectar-lo, saber que això és important, que hi ha que mantenir-lo, que té una història i que representa sobretot no a nosaltres, sinó que representa el passat.